Telegrafies d'avui. La Càtedra d'Innovació promou un conveni amb Champi Women Team. Us contem què es farà en la Jornada de Turisme Sostenible. Assistim a les 12 hores esportives del campus. Assistim al seminari El valor estètic en l'impacte cognitiu i moral de l'art. A la secció Diari D, entrevistem a Javier Pastor. El rector de la Universitat Politècnica de València, Francisco Mora, i l'excampió del món de motociclisme, Manuel Champi Herreros, han signat recentment un acord de col·laboració que té com a objectiu afavorir la incorporació de les dones al món de l'alta competició. Bueno, básicamente el objetivo del convenio es acercar el mundo del motor, de la alta competición, sobre todo a la Universidad Politécnica de València. ¿Qué se van a encontrar nuestros estudiantes? Pues se van a encontrar con oportunidades, es decir, el objetivo de estos convenios siempre es abrir puertas, generar oportunidades para nuestros estudiantes, de manera que van a poder acercarse allí, al circuito Ricardo Tormo, integrarse en el equipo, realizar prácticas de empresa y realizar incluso trabajos de fin de grado, introduciendo elementos innovadores en el mundo de la alta competición, porque todos sabemos que si hay innovación es realmente en el mundo de la alta competición. Herreros, director del Champi Team, va crear en 2014 el Champi Team Women Racing, amb un staff esportiu i tècnic compost íntegrament per dones. Aquest acord, promogut des de la Càtedra d'Innovació del Campus de Gandia de la UPB, afavorirà, entre uns altres, als estudiants de telecomunicació del campus. El equipo en sí ya de motociclismo, el Champi Team, incorpora como valores la superación, el esfuerzo, el trabajo diario, el trabajo en equipo. Estos valores, dije, bueno, estos valores encajan en nuestra universidad, pero es que además incorporaba un valor que llamaba mucho la atención, que es la igualdad. Está formando un equipo íntegramente femenino de alta competición. Mujeres piloto, mujeres ingenieras de telecomunicación, ingenieras mecánicas, directoras de comunicación o responsables de comunicación, todo formado por mujeres. Cal destacar que existís una gran preocupació per aconseguir augmentar la presència de dones en l'àmbit de l'enginyeria i en aquest sentit, explica José Marín Roig, esforços com aquests poden contribuir al fet que les dones senten que pertanyen a aquest àmbit. El campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València organitza la jornada Turisme Sostenible, dijous de 7 de maig a les 10 a l'Aula Magna. La professora Lídia García és promotora de la jornada. La jornada de Turisme Sostenible se celebrará el próximo 17 de mayo, martes, en el campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València, cuyo objetivo es difundir y dar a conocer, sensibilizar sobre el Año Internacional del Turismo Sostenible y sobre las acciones que se van a realizar en torno a este año para fomentar un poco el turismo sostenible, no solo en la componente de ambiental, sino también en la social y en la económica. Durant l'acte intervindrà Shannon de Mata, analista del Pacto Mundial Red Española i Summit is Deep, programa oficial de l'Organització Mundial del Turisme, que parlaran de la perspectiva de Nacions Unides i l'Organització Mundial del Turisme, i també Maria José Vinyals, que parlarà del paper de la universitat. El turisme sostenible inclou moltes matèries en les que es parla tant de la vessant ambiental com de la part social i de la part econòmica. Es tracta de veure aquest tipus de desenvolupament d'una manera integral. Aleshores, per als alumnes, conèixer i veure des de primera mà i
de una manera integrada les accions que estan desenvolupant-se des de Nacions Unides, per exemple, pues és una oportunitat molt gran per a tots els estudiants. La inscripció és lliure i gratuïta i pot fer-se des de la web www.gandia.upv.es. Futbol, bàsquet, voleibol, voleibol platja, tennis, pàdel, tennis de taula, escacs, press banca, circuit training, escalada en bloc, cicle indoor. En tots aquests esports s'ha competit en el campus de Gandia de la UPB, en el marc de les 12 hores esportives que organitza el Servei d'Esports i que va tenir lloc el passat dijous 5 de maig. Aquest any ha estat molt bé, tenim una participació de 350 alumnes i bueno, ja t'he dit que estem tot el dia a tope en l'esport i bueno, la participació és prou alta i els alumnes estan disfrutant del dia, que és el que es tracta. Em pareix una iniciativa molt bona tot allò que fomenta el treball en equip i l'esport entre les persones, que és una cosa molt important i molt bona. També hi ha hagut un taller de salsa, una masterclass d'aerofitball i una altra de spinning, junt amb el tradicional baptisme de busseig en la piscina municipal coberta de Gandia. La jornada ha acabat amb el lliurament de premis a la titulació amb més participació, que ha sigut el grau en Enginyeria de Sistemes de Telecomunicació, So i Imatge. El campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València ha acollit el 6 i 7 de maig el seminari El valor estètic en l'impacte cognitiu i moral de l'art. El coordinador del seminari, Héctor Pérez, ha mostrat aspectes en què l'actuació d'actors i actrius marca l'evolució dels personatges en sèries com Orange is the New Black o Breaking Bad. Matilde Carrasco, de la Universitat de Múrcia, ha impartit la xerrada Aesthetics and Cognitive Value from Wildwalk Empire to Peaky Blinders. La professora afirma que les sèries poden en certa forma considerar-se les novel·les d'avui en dia i, per tant, estan esdevinguent un objecte d'anàlisi acadèmic. Mi proyecto concretamente va sobre las relaciones que existen entre el valor estético, que para muchos es similar, ¿no?, sinónimo de valor artístico, y otros tipos de valores que se dan en las obras de arte, pero no necesariamente en las obras de arte, aunque yo me centro en las obras de arte, pero en otros objetos también, como la propia naturaleza, por ejemplo. Entonces, cómo la estética de la obra influye en la construcción de esos valores, ¿no? Normalmente se suele investigar que lo cognitivo, lo moral, puede influir en el valor artístico de la obra de arte, pero nosotros queremos explorar la vía inversa y ver cómo lo estético también es importante para dar cuenta de una visión moral o de configurar cierto tipo de conocimiento a través de las obras de arte. El seminari forma part del projecte Research Series Theoretical Innovation Strategies in the Analysis of Narration in Television Series i compta també amb el suport de l'Agència de Ciència i Tecnologia de la Regió de Múrcia. Jo soc llicenciat en Belles Arts per la Universitat Politècnica de València. Després de la llicenciatura vaig fer un màster en direcció de disseny en la Domus Academy de Milán, becat per l'IMPIVA. Vaig tornar i vaig començar a treballar com a professor en l'Escola de Disseny Superior del CEU San Pablo, a la Cardenal Herrera Oria de València. I després, des de l'any 2000, vaig tornar a la Politécnica com a professor i en el 2004 em vaig doctorar en Belles Arts dins del Departament de Dibuix, que és el departament al que pertany actualment. I he impartit docència tant en l'escola de... actualment estic impartint docència tant en l'escola de disseny industrial de la Politécnica al campus de València com aquí en la titulació de CAU, de comunicació audiovisual. Bé, jo no vaig decidir que volia investigar. Jo vaig decidir en algun moment que volia ser dissenyador industrial o dissenyador en general. I diguem-ne que la trajectòria un poc d'estudiant, has començat a treballar a nivell de becari en els departaments, em va portar a l'àmbit acadèmic.
I una vegada al sí de l'àmbit acadèmic, pues ja, bueno, vaig a començar a col·laborar en projectes d'investigació, sempre des del punt de vista del disseny. A nivell personal i des del punt de vista de la investigació, pues, al fi i al cap m'agradaria continuar fent el que faig. No? És a dir, jo part de la meva investigació la faig relacionada amb empreses i crec que la col·laboració entre la universitat i l'empresa és molt important, sobretot per a aquells que fem investigació aplicada. No? I el disseny, òbviament, es maneja en aquest camp, no? La investigació aplicada. Així és que jo el que espero d'un futur que és que aquesta distància que encara n'hi ha entre la universitat i el teixit industrial o el teixit empresarial, pues bueno, vaig a fer-se cada vegada més xicoteta i puguem col·laborar conjuntament en projectes. Jo l'únic consell que puc donar és el que en la meva vida o en la meva trajectòria he tingut, que ha sigut bueno, sempre intentar apassionar-me per el que faig. I jo crec que aixina és. Al final, els resultats eixen. Jo crec que és la forma. Sense adonar-nos-en, hem arribat al final del programa. Esperem que el Telegrafies d'avui hagi estat del vostre gust. Fins a la pròxima!